Avui tenim amb nosaltres el gran actor Sergi López. Sergi, què et sembla l'Ousmane Dembélé? Llavors, trobar-ne amb gent així que és molt difícil trobar avui en dia, gent que s'atreveix a qüestionar-ho tot, a posar-ho tot en dubte, a crear un caos general i esperar que dins del caos apareixin miracles, coses inesperades, coses que ens desborden, i això, i bueno, acostar-me amb un paio que, això, que té la sort de ser ben bé el que li dona la gana, saps? Que avui en dia costa molt, em fa tanta por i han d'haver resultats i coses, i ell està... doncs està en un altre planeta, i això és d'agrair. Moltes gràcies, Sergi, i molta sort amb tots els teus projectes.